Té la paraula en nom del grup parlamentari socialista l'il·lustre senyor Ferran Pedret. Moltes gràcies, presidenta, senyors i senyora consellera, vicepresidenta, senyors i senyores diputats, podem fer una bona llei. Podem fer una bona llei de consultes i participació ciutadana. Una llei que complementi la regulació que es fa dels referèndums en la llei orgànica d'àmbit estatal i en la llei de consultes populars per via referèndum catalana, la 4/2010. Podem fer una llei que desenvolupi les previsions estatutàries de l'article 122 de l'Estatut d'Autonomia en relació amb l'article 29, com recordava l'intervinent en nom del Partit Popular. I, per tant, una llei, aquesta és la intenció del nostre grup i hi estem absolutament entestats, que desenvolupi instruments per copsar l'opinió de la ciutadania i per consultar també per via de votació sobre diferents aspectes, evidentment sempre dins de l'àmbit de les competències de la Generalitat de Catalunya o dels ens locals que decideixin fer-ne ús. Una llei per la participació ciutadana, per tant. Podem posar en mans de la ciutadania una eina potent per participar. Un element que, amb modèstia, evidentment, i juntament amb molts d'altres, pot ser un element per l'aprofundiment democràtic, per la millora de la qualitat de la nostra democràcia. Sense oblidar, òbviament, perquè a vegades parlem de democràcia només des d'una perspectiva formal, que el contingut material de la democràcia és també important, que la qüestió de la igualtat, de la justícia social, és fonamental en democràcia. I això ho explicava molt millor que jo mateix un polític francès del XIX, que es deia Léon Gambetta, que deia que allò que caracteritza més essencialment a la democràcia no és el fet de reconèixer iguals, sinó el fet de crear-los. Per tant, la qüestió de la justícia social és evidentment central. Alguns ens qualifiquen, en els socialistes, de tontos útils. Avui ha estat a punt de fer-ho el portaveu de Ciutadans, el president del grup. Ha estat a punt, no ho ha fet. Però alguns ens han qualificat de tontos útils per defensar que podem fer una bona llei de consultes no referendàries i de participació ciutadana. Altres, amb un xic més de moderació, d'educació, però amb igual condescendència i displicència, ens qualifiquen d'ingenus, ens titllen d'ingenus. I encara altres, potser no ho diuen, però ho deuen pensar. Doncs bé, ni una cosa, ni l'altra, ni la tercera, en absolut. El problema és que no hem començat amb bon peu aquesta llei. No hem començat amb bon peu. I el debat d'avui n'és una bona mostra. Entre uns i altres acabaran per fer que aquesta llei neixi morta. Els ho dic així de clar. Perquè n'estan fent vostès una arma llancívola en el que ja no és un debat públic, sinó que és un pur atrinxerament. Perquè n'estan fent purament un element en l'estratègia de confrontació i de xoc de legitimitats que des d'una banda i de l'altra d'aquest hemicicle critiquen, però que des d'una banda i de l'altra practiquen amb intensitat, perquè creuen que n'obtenen un rèdit electoral i probablement sigui així, però no porta el país enlloc. I evidentment no ajuda que aquesta llei pugui ser en mans de la ciutadania l'eina que podria ser. També hem començat amb mal peu per l'obsessió de convertir aquesta llei en un pla B, que ja els avancem, que no sortirà bé. No sortirà bé en absolut. I a vegades els socialistes, quan diem aquestes coses, ens agafa un cert complex de Cassandra, condemnada a veure el futur, a explicar-lo i a que no li fessin massa cas. Però és així, els hi diem. Aquesta llei, si volen forçar-la a fer allò que manifestament no pot fer, acabarà amb una de les tres sortides que els hi anuncio. Una és que, si no són prou hàbils els integrants de la majoria parlamentària, la llei acabarà impugnada. L'altra és que el decret de convocatòria d'una consulta sobre la independència de Catalunya feta a través d'aquesta llei acabarà impugnat, el decret de convocatòria. L'altra és que facin una consulta tan absolutament inintel·ligible i deshonesta des del punt de vista intel·lectual que sigui causa de general frustració, inclús entre els partidaris de la independència, i evidentment sigui un frau democràtic. És també una llei que comença amb mal peu per la pressió generada sobre la mateixa llei, per les expectatives aixecades al voltant d'una llei a la qual volen forçar, com he dit, a fer manifestament allò que no podrà fer.
I el problema és que el subterfugi, per dir-ne d'alguna manera, el subterfugi que pretén la majoria parlamentària és poc subtil, és molt poc subtil. I més, evidentment, si s'anuncia quin és el propòsit. Però és molt poc subtil. Malgrat tot, hem de dir que les esmenes a la totalitat que han presentat els grups de Ciutadans i del Partit Popular ens semblen fruit d'una precaució excessiva. Sí, d'una precaució excessiva, d'un excés de zel, d'un excés potser d'escepticisme respecte als usos que es poden pretendre donar a aquesta llei per part de l'actual govern de la Generalitat. Nosaltres insistim en una cosa que els ha comentat la diputada Calvet just abans que jo prengués la paraula, que és que l'article 1 del text actual, del text que estan esmenant, remarca que l'àmbit competencial és l'àmbit competencial de la Generalitat i, per tant, compleix perfectament amb les previsions estatutàries de l'article 122 de l'Estatut d'Autonomia. Però insistim també en que podem disposar d'una bona eina al servei de la ciutadania. Ara que estan tan de moda les metàfores marineres i ferroviàries, deixin-me que, encara que no m'agradi especialment argumentar amb metàfores, deixin-me que jo m'hi sumi a aquesta moda de les metàfores. Si l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, evidentment dins de l'àmbit competencial que forma junt amb la Constitució, ens permet fer un bon martell que serveixi a la ciutadania per treballar aquest país, no pretenguem que aquest martell pot serrar. No pretenguem que aquest martell pot serrar. D'entrada, no serrarem. Ningú aconseguirà serrar amb un martell. A més, farem malbé l'eina i probablement, diguem, ni tan sols podrem disposar-ne en el futur. Per tant, no ens fem això. No ens fem això. Fem una bona llei. La nostra opció, respecte al debat general que han estat tenint els qui m'han antecedit, la nostra opció, evidentment, és una altra. És la del federalisme, per solucionar l'encaix territorial de Catalunya i de la resta de l'Estat, però també, sobretot, el federalisme com a palanca per la regeneració democràtica que molta gent està demanant aquí i arreu de l'Estat, per tornar a posar la qüestió de la igualtat i de la justícia social al centre de la preocupació dels poders públics. Jo els hi faig un triple prec als grups parlamentaris presents aquí. En primer lloc, que siguem capaços de resoldre la situació política que viu Catalunya i el conjunt de l'Estat de l'única manera que és raonable solucionar-la, que és en base al principi democràtic. La qual cosa exigeix, entre moltes altres coses, que tots els actors cridats a participar de qualsevol procés que s'endegui en reconeguin d'entrada la legitimitat i la licitud. I amb això em refereixo també al conjunt de ciutadans i ciutadanes de Catalunya, o almenys a una amplíssima majoria dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya. O si no, ens haurem tirat un tret al peu. Haurem fet un molt mal favor al poble de Catalunya perquè estarem amenaçant greument la cohesió social i la unitat civil del poble de Catalunya. En segon lloc, que fem una llei de consultes populars no referendàries i de participació ciutadana amb absoluta normalitat, com la que podria fer qualsevol altre Parlament que tingui competències, diguem, en Parlament d'una autonomia que tingui competències en matèria de participació ciutadana. I en tercer lloc, el prec amb el que voldria acabar és que en aquest moment d'intens debat polític que es viu a Catalunya, amb un cert atrinxerament, com he dit abans, tots tinguem present allò que comentava Rosa Luxemburg quan deia que la llibertat és sempre i necessàriament la llibertat del qui pensa diferent. Moltes gràcies.